Hola, en este vídeo veurem com es gestiona la privacitat d'un lloc web fet amb Google Sites. Veurem que hi ha diverses opcions disponibles, des de visibilitat total fins a restringir l'accés només a uns usuaris determinats. Anem a veure-ho. Seguint amb el mateix exemple que hem utilitzat en la resta de videotutorials de la sèrie, veiem que la visibilitat del lloc es pot gestionar des de dos llocs. El primer és des de la icona superior on posa comparteix i també desplegant el menú més. Pel que fa a la icona de color blau, la bola del món en aquest cas ens indica que el lloc és visible per a tothom que accedeixi a l'adreça. Si despleguem el menú desplegable més, l'accessibilitat o la visibilitat del lloc es gestiona des de ús compartit i permisos. Ja sigui per aquí o per la icona que hem vist abans, de comparteix, accedirem a la mateixa pantalla de gestió. Aquesta és la pantalla on se gestiona la visibilitat del lloc i hi ha dues parts ben diferenciades. La primera i superior ens dona la informació sobre l'adreça, la URL del lloc i ens ofereix la possibilitat de compartir a través de xarxes o de correu l'enllaç de la pàgina web que estem creant. La segona part que podem veure i sobre la que més treballarem és la que fa referència a l'accés. Ara, inicialment, és públic. Si el volem canviar, ho farem a través de l'opció Canvia. Fent clic a Canvia, ens apareixen les opcions de visibilitat, poden ser 3 o fins i tot poden arribar a 4, però aquestes són les 3 més importants. Va des de visibilitat total, que seria públic al web, fins a la privacitat i un pas intermedi o intermig que consisteix en que només els usuaris que tenen l'enllaç, al qual ho poden fer arribar per correu electrònic, per exemple, poden tenir accés al lloc web que estem treballant. Així, si volguéssim canviar l'opció de visibilitat a privat, només cal fer clic en l'opció i desar. Aquesta opció de mantenir un lloc web privat ens pot ser útil quan el treball que estem fent és només entre un nombre reduït de persones i encara no li volem donar una visibilitat, o fins i tot quan estem preparant una pàgina i encara en el moment en què l'estem construint i no està acabada, si no volem que es vegi el període de construcció, ho podem deixar amb l'opció privat i d'aquesta manera només podrem veure el lloc nosaltres mateixos i aquelles persones a les quals els hi donem permís. Ara hem canviat a opció visibilitat privada i en cas que volguéssim afegir més d'una persona el permís per accedir, hi posaríem aquí baix el seu nom o adreça electrònica o fins i tot el nom d'un grup si està format per més d'una persona. També el que podem fer és que les persones que hi tenen accés puguin només llegir el lloc o puguin editar-lo o fins i tot compartir-ne la propietat. Això es veu en el moment en què afegim a més persones, ens apareixerà la llista de la persona que hem afegit i aquí a la dreta els drets que hi té. I nosaltres amb un desplegable podrem canviar per tal que pugui escriure o pugui ser-ne propietari, etc.
A més, un altre aspecte interessant és el que fa a activar els permisos de nivell de pàgina. Això vol dir que aquestes opcions de visibilitat que hem comentat anteriorment s'apliquen a tota la pàgina web o a tot el lloc web en la seva totalitat, però és possible aquests permisos anar-los afinant per a cadascuna de les pàgines o seccions que composen el lloc web. Per fer-ho, cal activar els permisos a nivell de pàgina. En el moment d'activar-ho ja ens explica que aquesta opció ens permet controlar qui pot veure o editar pàgines concretes i el que farem serà això. Podem definir unes pàgines que tothom hi pugui accedir, altres que siguin d'accés més restringit, etc. Segons sigui la nostra necessitat. Evidentment, haurem de fer clic a l'opció Activa els permisos de nivell de pàgina. Una vegada els hem activat, ens apareixen llistades totes les pàgines que composen el lloc. Inicialment està seleccionat el lloc sencer amb els permisos que hem definit per al lloc sencer i si seleccionem cadascuna de les pàgines podrem anar canviant aquests permisos per a cadascuna d'elles. Si volem revertir l'activació dels permisos a nivell de pàgina, tenim la icona a la part dreta superior que ens desactiva l'opció aquesta. En aquest exemple d'aquí hem seleccionat la segona pàgina i ara aquí ens diu que els permisos de segona pàgina està utilitzant els mateixos que el del lloc sencer i aquí està explicat i si volem hi ha una icona per a fer els canvis. Fent clic a aquesta opció ens apareixen les tres possibilitats que tenim per tal de personalitzar els permisos per a una pàgina concret, en aquest cas per a la segona. Una primera opció és utilitzar els mateixos permisos que fem servir en el lloc. En aquest cas, els permisos que definim en el lloc complet, sencer, seran els que afectaran a aquesta pàgina. En aquesta opció és la que ve definida de forma inicial i si volem canviar-los hem d'utilitzar les opcions que segueixen a continuació. Una de les opcions que tenim disponibles per a personalitzar els permisos és, una vegada escollit l'opció Utilitza permisos personalitzats, escollir la primera d'elles, que és permisos personalitzats i afegeix usuaris nous a aquesta pàgina. Això significa que quan en el lloc web afegirem un nou usuari per a que pugui editar o pugui veure la pàgina, en aquesta pàgina que estem personalitzant els permisos, automàticament aquest usuari també s'hi afegirà. Això ens traurà feina a l'hora de gestionar qui pot veure aquella pàgina en concret, però a la vegada pot ser contraproduent perquè si no fem atenció estem donant accés a un nou usuari a un lloc o una pàgina en què potser no hauria de veure. Per tant, cal anar amb compte amb aquesta opció. L'altra opció és utilitzar permisos personalitzats i escollir la segona, que és no afegeixis usuaris nous a aquesta pàgina. D'aquesta manera haurem de especificar en cada moment qui són els usuaris que poden accedir a una pàgina determinada. Podem dir que això ens genera més feina de controlar els permisos, però a la vegada també està més supervisat o ho tenim més controlat qui pot accedir a on.
En acabar aquesta configuració sempre haurem de fer desar. Una vegada hem fet aquesta configuració de permisos, ens mostra a l'apartat de gestió i quan ens situem en una pàgina concreta ens mostra quins són els permisos que aquesta pàgina té, de quina manera estan definits i també qui són els que ho podran veure i de quina manera. D'aquesta manera, una a una, es poden anar personalitzant el nivell de privacitat de cadascuna de les pàgines. Això pot ser útil en cas que vulguem o necessitem que el nostre lloc web tingui una part pública que vegi tothom i una part privada que només puguin veure un nombre reduït d'usuaris. Bé, i fins aquí això és tot. Fins a la propera.